Després de passar uns dies fantàstics a Sheki, a l'Azerbaidjan, en els quals hem passejat pels seus antics carrers i hem gaudit de la seva gastronomia, arriba el moment de marxar cap a Geòrgia. Aquí descobrirem alguns dels paisatges més sorprenents i més fascinants del país. La primera parada és Tel Aviv. Hi vam estar l'any passat, així que aquest cop tenim un objectiu ben diferent. Volem fer una ruta pel bosc per veure 2 monestirs. En principi, sembla fàcil. Ui, el camí està fatal, però... Oh, quina iglesia més cuca. Aquest és el monestir de Nova Shuamta, fundat per la reina Tinatin al segle XVI, qui va protagonitzar una història ben curiosa per l'època. Va aconseguir separar-se del seu marit, el rei Levant, després de múltiples infidelitats i es va retirar al monestir que ella mateixa havia fundat. Des del nostre punt de vista modern pot semblar una derrota, però per a l'època va ser una decisió conscient i excepcional. Aquest és el monestir Zebeli Shuamta, el més antic de tots. Sembla que també està guardat per les monges. Que xulo, no? Estem sorpresos. Segle V, segle VI i segle VII. Aquesta és la part exterior. I la part interior és petit. I el que semblava una excursió tranquil·la estava a punt de complicar-se. Quin camí? Aquest o aquest? No està indicat. Doncs no està gaire ben cuidat. Sembla que ens tocarà anar per l'altre. Ens ha tocat girar cua perquè hi havia un jabalí o 2 i 2 o 3 cadells ens han passat per davant i no ens deixaven passar. Hem fet soroll perquè marxessin i sí que hem marxat, però hem marxat 20 metres i quan hem tornat a passar la femella ens ha arruïnat. Vaya 2 bitxos, igual feien 80, 90 o 100 quilos cada un. Eren enormes. Així que girarem pel camí i a veure on ens porta, perquè no tenim ni idea ara mateix. Suposo que a la carretera arribarem d'alguna manera. Bueno, finalment sembla que arribem a la carretera. A veure si fem autostop o com ho fem això. Després de l'ensurt encara tenim una mica de sort i al cap de pocs minuts ja tenim qui ens porti de tornada a la ciutat. L'endemà va ser força més tranquil. Arribem a la vall de Pansiki per veure aquest petit amfiteatre obert sobre la vall. L'escenari era magnífic i el públic també. La següent parada és Borjomi. És famosa pel seu entorn fresc, per les seves aigües de propietats curatives
i pel fet d'haver estat un lloc d'estiueig de la família Romanov. Per això ens entra la curiositat per veure el palau, tot i que sabem que es troba tancat. Però ho intentarem pel camí del darrere. Més a l'oest del país es troba Kutaisi. Però... aquí no mengem mai o què? S'ha d'anar amb una mica de cuidado perquè aquí hi viuen algunes persones amb les quals tampoc volem molestar la seva intimitat. Són refugiats de l'Abkhàzia, com va bé la guerra, que aquesta part del territori es va separar i molta gent està aquí com a refugiada, així que hem d'anar en compte. Sakaltuvo va ser una de les grans ciutats balneari de la Unió Soviètica. Es van construir una vintena de sanatoris que rebien cada any centenars de milers de visitants atrets per les seves aigües termals. Kino Cinema Concertado, Półra i Bar Cafe, Czechia, Lustra, Flor, Etaż. Els edificis estaven pensats per a impressionar. No eren simples balnearis. Eren espais monumentals que transmetien el prestigi de la Unió Soviètica. Aquesta sanatori estava destinada als obres de la metal·lúrgia de les fàbriques i de les mines del costat, d'uns pobles que han a la vall del costat, Sestafoni i Chiatura. I estava destinada als seus dies de descans. Venien aquí, rebien tractaments, cures i es banyaven amb els banys. Això sembla que siguin els banys per les rajoles blaves i blanques. I costa de creure que això hagi estat pels treballadors de la Unió Soviètica, pel nivell de luxe que hi ha, perquè és un contrasentit. Unió Soviètica i luxe. Després d'esta curiosa visita, Alexandre, que estava a la porta d'entrada, ens ha recomanat que anéssim al sanatori Medea, que es va per aquest petit bosc, per aquest petit sender. Uau! La desfeta de la Unió Soviètica també va significar la fi de Sakaltuvo. L'economia es va enfondrar, els sanatoris van tancar i van quedar abandonats. Enmig d'aquella crisi, tot allò que encara tenia algun valor, ferro, canonades, portes, vidres, va anar desapareixent a poc.
I aquests eren els banys públics. La font d'on sortia l'aigua i aquí se suposa que s'assentaven i prenien els banys. Quina estructura més curiosa. M'encantaria veure-la en les aigües medicinals rajant. Avui dia, alguns d'aquests sanatoris intenten recuperar part del seu passat. I ara per fi arribem a una sanatòria que està en actiu, restaurada, i sembla ser que pots entrar i banyar-te. Aquesta és la que ens faran fora? Aquesta és la que ens faran fora. Dóna gust veure'n una de veritat. Podríem venir demà. El paquet més econòmic són 100 euros, així que no, demà no vindrem. Els dos? 100 euros els dos? 100 euros cadascú. Oh. Quina passada.